que s'enamora amb el temps. Es coneix amb el pas de les hores. Es malmeten les ànimes i els cossos i s'esvaeixen tots els somnis. Jo m'enamoro a l'instant, conec en segons, em faig mal en mil·lèsimes. Potser, si anés a un ritme més pausat, escriuria un poema cada mil·lenni. Però almenys assoliria la normalitat i no estaria en aquest moment pensant en tu.